17 de maig de 2009. Un equip català de bàsquet femení puja a la primera divisió estatal. És l'Uni Girona. Ja són a l'elit del bàsquet femení de l'Estat. L'Argon Uni Girona ha aconseguit aquest cap de setmana l'ascens a la Lliga Femenina 1 després de derrotar el Navarrés o Benassa per 8 punts. Tot i que es tracta d'un ascens històric, només se'n fan ressò els mitjans locals. 3 anys abans, el Nàstic de Tarragona feia exactament el mateix, però en futbol i masculí. Resultat, sortia en portada a la televisió pública del país i a pràcticament tots els mitjans estatals. A Tarragona, a la plaça de la Font, tots pendents de la pantalla gegant. Ha estat, sens dubte, aquesta plaça de la Font al centre de la festa que s'allargarà tota la nit a Tarragona. És només un exemple que es repeteix cada setmana. En els últims anys, les desigualtats de gènere a la societat han disminuït molt, però l'esport no pot dir ben bé el mateix. Malauradament, el femení encara no té ni el mateix seguiment, ni el mateix ressò, ni les mateixes oportunitats que el masculí. Però per quin motiu? Bueno, no crec que sigui un tema de mitjans de comunicació, sinó un tema de societat. Societat en general, no? I la societat doncs, engloba els mitjans de comunicació. El futbol ha estat vist sempre com un esport d'homes i mentre a poc va canviant aquesta mentalitat, els mitjans de comunicació la van canviant amb la societat. Llavors no crec que sigui un problema de mitjans, sinó general. El problema, doncs, és molt profund i es pot mirar des de molts angles. Per començar, des de la base. En determinats esports sí que hi ha hagut una consolidació de l'esport de base femení. Un exemple és el bàsquet, en què el nombre de llicències del femení és molt similar al del masculí. Però bastant que em sembla que, per exemple, el número de llicències en bàsquet de base de nens i de nenes és quasi la mateixa. En canvi, a altres esports com el futbol no passa el mateix. En primer lugar, que este es un deporte que todavía no tiene una participación masiva de la parte femenina en el fútbol en sí, ¿no? Como en otros deportes, de repente en el básquetbol, que bueno, ya es una tradición de mucho más tiempo que están haciendo ese deporte, o el atletismo. El fútbol base todavía le falta completar las categorías de alevín, las categorías pequeñas, que es donde está la base de la formación, ¿no? De la técnica, los fundamentos. Arrancan en categorías muy grandes. Nosotros tenemos chavalas que tienen 13 años, que tendrían que estar jugando en infantil, estan jugant de repente en un primer equipo perquè no... Llavors, no hi ha cap prebenjamí i cap benjamí de noies encara. Llavors les noies comencen a implicar-se a partir dels 12, o t'hi trobes alguna noia jugant fins a infantil, que és l'edat que els deixen jugar una noia amb un equip masculí. Hi ha, per tant, una manca evident d'equips femenins que fa que no es puguin completar les categories i la formació de les jugadores. Possiblement aquesta sigui l'arrel del problema, perquè això provoca que les nenes hagin de començar a jugar a futbol molt més tard que els nens. Un exemple és la Clàudia. Ella té 21 anys i no va poder començar a jugar a futbol fins fa molt poc, primer per un motiu familiar i després perquè no trobava cap equip prop de casa. Quants anys fa que jugues a futbol? Doncs ara deu fer aproximadament 2 anys i mig. I com és que no vas començar abans? Perquè la meva mare per començar no li agradava gaire l'esport, el futbol perquè era un esport molt masculí i que no era apropiat per una noia i a més és molt difícil trobar equips femenins, ara han sortit molts però llavors era molt difícil, sobretot prop de casa. Aquest és un dels problemes més importants. Un altre és el de la promoció i els mitjans de comunicació. Les nenes i les noies, com els nens i els nois, s'emmirallen amb els grans esportistes que aconsegueixen èxits i surten a la tele. Volen ser com ells. És molt fàcil veure un nen que juga a futbol i diu que vol ser com Leo Messi, però molt difícil veure una nena que digui que vol ser com la brasilera Marta, indiscutiblement la millor jugadora dels últims anys. No és d'estranyar, el futbol i l'esport femenins no han aterrat als mitjans de comunicació. Possiblement no ho faran mai del tot, i aquest és un desavantatge immens. I és que històricament s'ha comprovat que els mitjans de comunicació aconsegueixen influir la societat i per tant podrien ser l'altaveu de l'esport femení. Però aconseguir que el femení surti als mitjans és complicat. De fet, hi ha molta gent que dona la batalla per perduda i que creu que s'ha de potenciar des d'altres àmbits. Jo crec que s'hauria de potenciar des dels clubs perquè trobo que des dels mitjans de comunicació és molt difícil perquè els mitjans simplement poden extreure a llum allò que aporta interessos econòmics i evidentment si no es fiquen fons abans és molt difícil que surti a la llum. D'altra banda, dins l'esport femení també es produeix una desigualtat vertical. És a dir, la majoria de gent que forma aquest esport, més enllà de les jugadores, són homes.
un aspecte que potser hauria de canviar per tal de fer avançar l'esport. Me parece que la mujer tendría que participar más en todos los ámbitos, no solo en el deportivo como jugadora, sino también como dirigentes, como dirigente del club, es decir, que también la mujer participe no solo jugando, sino también... Es decir, exacto, en la parte de entrenadores, en la parte de dirección de un equipo, en la parte de coordinación, dirigentes... Presidents, directius i sobretot entrenadors, però gairebé mai presidentes, directives i entrenadores. Una dada curiosa, però a tenir en compte. Actualment, a la Lliga Femenina 1, la primera divisió estatal de bàsquet femení, només hi ha una sola entrenadora. És la catalana Anna Caula, de l'Uni Girona. Té alguna explicació lògica? Fa poc el tema de futbol era molt masculí, llavors, bueno, pues, és molt més fàcil que tinguem tendència als homes, que venim de més anys, no? D'aquesta pràctica de més anys, vulguem participar en aquest grup de noies. Jo crec que és pel mateix fet que no hi ha tantes jugadores, perquè com que fins ara no han començat a sortir equips, tampoc hi ha dones que tinguin un bagatge suficient com per poder dur un vestuari. A més, les dones són molt complicades i potser una mateixa dona portant un vestuari de dones és complicat. És evident, doncs, que a l'esport femení encara li falta molt camí per recórrer, però en aquest mateix sentit també seria injust no comentar que d'anys enrere actualment hi ha hagut una evolució progressiva que ha acabat professionalitzant una mica més l'esport d'elit. En el món del bàsquet, la professionalització de les primeres categories ha estat completa. Bueno, quan jo jugava han passat més o menys uns 20 o 22 anys i la diferència més abismal és que ara el bàsquet de primera divisió és totalment professional i abans era, diguem, semiprofessional. Sí que hi havia una compensació econòmica, però la dedicació no ho era. I això què vol dir? Doncs vol dir que si ets professional, t'hi dediques, prepares el teu cos per entrenar, fas vida d'esportista, diguem, que es dedica només a això, amb tot el que això implica. Què vol dir? Doncs tenir un metge al club, tenir uns bons preparadors físics, fer un treball de temporada planificat, viure al món professional, cosa que llavors doncs, no ho era gaire. El futbol no arriba al nivell del bàsquet, però també es troba en línia ascendent. S'estan creant molts equips últimament que poden ajudar a les categories. Bueno, hi ha hagut l'evolució. El futbol femení crec que abans era pràcticament... Bueno, pràcticament no n'hi havia, era nul. I des de fa 3 o 4 anys no paren de sortir equips. Nosaltres fa 3 anys que funcionem i veig que tothom s'està posant molt les piles en això, la veritat. Sí, la veritat és que cada vegada hi ha molts més equips i de fet un factor que ho demostra és que ara s'ha hagut d'implementar una nova lliga que es farà l'any que ve, que és la preferent, perquè com que hi ha tanta demanda de nous equips de futbol de noies, doncs s'ha de ficar una lliga nova. Això sí, malgrat aquesta evolució, encara no s'ha arribat ni de bon tros a la situació que viuen països com els Estats Units, on l'esport femení no és exactament igual que el masculí, però s'hi acosta. Què ha de passar perquè això succeeixi a Europa? Un exemple el tenim amb el futbol femení als Estats Units, té un ressò més alt que el futbol masculí i les noies a futbol juguen molt bé. En bàsquet, en bàsquet hi ha un tema que és el de l'alçada de la cistella i l'espectacularitat, que això és un debat que ha existit durant molt temps i que no s'acaba mai de resoldre. Tot i això, segueixo pensant que si hi haguessin un màrqueting a darrere, sponsors que veiessin una línia per entrar en el món de l'esport de les dones, doncs ajudaria a que l'esport femení tingués més ressò. Primer de tot també han d'entrar les marques, perquè són roba de publicitat. Bueno, en esport, com en tot, les desigualtats es solucionen amb diners. Quan el futbol femení generi diners, la gent invertirà diners i tot anirà millor. Llavors, amb diners, bàsicament. És clar, doncs, que falten diners, però d'on han de venir? També és veritat que aquests recursos econòmics jo no estic d'acord en que hagin de venir de subvencions públiques, perquè penso que l'esport s'ha de finançar de manera privada quan ets a l'elit. I el que està clar és que els sponsors, de moment, no estan apostant per l'esport femení. En definitiva, un esport més igualitari i equiparat només serà possible si entren diners a l'esport femení, si els mitjans de comunicació li donen importància i si en conseqüència la societat canvia. Mentre això no passi, que sembla difícil, l'esport femení seguirà el seu curs avançant a poc, però acostar-se al masculí continuarà sent una utopia. Caldrà picar molta pedra.